La Cerdanya està dividida entre França i Espanya. A l'estat espanyol li corresponen 546 quilòmetres quadrats amb 12.757 habitants. Tal com va apreciar Verdaguer, en la plana de Cerdanya hi ha de llibre el poble antic, partint-se França i Espanya, el seu camp, hermós i ric. Llívia va ser la Júlia Líbica romana que presidia les terres ceretanes. I des del 1415 té una de les farmàcies més antigues d'Europa. Puigcerdà va ser fundada per Alfons I el 1178 perquè substituís Llívia i Ix com a capital del comtat de la Cerdanya. Dominant el pla des d'un turó, és actualment la indiscutible capital d'una comarca alhora rural i turística. La burgesia benestant de la Renaixença barcelonina la va convertir en centre cultural, artístic i d'estiueig, i d'això en són testimonis l'estany i nombroses torres. Un d'aquells estiuejants, el poeta Joan Maragall, s'hi va inspirar en admirar el pla des de la balconada. M'agrada el balcó gran de la muralla, quan la gent de la vila hi va a badar, i amb ull ja quasi incommovible aguaita el pas de la llunyana tempestat. Vessant dret del Segre, els extrems muntanyosos de la Cerdanya arriben als cims més elevats, amb fites com els 2.911 metres del Puig Pedrós. El viatger, diu Pau Vila, resta sorprès davant del magnífic paisatge d'aquella terra oberta amplement en el cor mateix del Pirineu, vedat a l'entorn d'ella en dues rengleres de cims alterosos que la major part de l'any són blancs de neu. De llevant a ponent, el Segre recull de tots els vessants les aigües que reguen les terres i les vesteixen de la verdor característica de la Cerdanya, la qual, de primer antuvi, dona la impressió d'un país alpestre. Destaca per la intensa activitat turística i esportiva, que aplega recursos com ara l'hípica i el golf.
Els esports d'hivern tenen molta tradició en aquesta comarca. El 1925, el Centre Excursionista de Catalunya ja hi va crear un refugi. Avui, les estacions d'esquí de la Molina i de Masella constitueixen una de les ofertes esportives més atractives. Vallès i Arantsa hi ha importants àrees d'esquí nòrdic. Vessant nord del Parc Natural de Cadí-Moixeró separa la Cerdanya de l'eix del Llobregat, tot i que ara queden units pel túnel. La majestuositat d'aquestes muntanyes evoca els versos de Jacint Verdaguer. És del Cadí la serralada enorme, ciclòpic mur en forma de muntanya, que serva el terraplè de la Cerdanya, per on l'Ossegre va enfondint son llit. Les comunicacions i l'oferta lúdica s'enriqueixen amb l'aeroport de la Cerdanya a Alp, destacat centre d'estiueig. Aquesta és la plana cantada per Tomàs Garcés. A la llinda del bosc s'esgarria la passa. Ara veiem del cim els jardins de la plana. Les esquelles només el silenci trencaven. A Isòvol, la plana s'estreny i dona pas a la subcomarca del Veridal. La canònica de Talló, seu del deganat de la Cerdanya, havia estat la capital religiosa de la comarca. Acompanyat pel campanar del segle XVI, l'interior del seu contundent edifici romànic acull una de les poques imatges d'aquest estil que continuen al seu lloc. El curs del Segre, l'antic Sicuris, ha marcat sempre el camí que trepitjaven els cerdans que va descriure Prudenci Bertrana. Homes corpulents i feréstecs, amb grans mostatxos, molt encantadors i d'una frugalitat que tordia. Bellver va néixer el 1225 en un punt estratègic del curs del Segre per presidir el Veridà com a capital de la sotsvegueria i com a centre de serveis. La bellesa dels paratges, la tradició gastronòmica i el dinamisme turístic han donat un nou caràcter a unes terres que al mateix temps mantenen les activitats de sempre.
El Segre continua el seu curs. Com escrivia Josep Pla, fent via sempre cap a ponent i cap al sud, cap a l'estupenda cassola de l'Urgellet.